Benvinguts al Freak Confinat, càpsula número 53, cinquè i últim episodi de Richard Corben i Edgar Allan Poe adaptant el poema de El Corb. En aquest cas, dins de l'àlbum, Los Espíritus de la Muerte. Autor complet, en aquest cas sense cap col·laborador. Bueno, sí, en la seva filla, Beth Corben, en els colors, torna a ser un àlbum en color i torna a adaptar molts relats de Corben, alguns, i repeteix, com en el cas de El Corb. Aquí ens canvia una mica el concepte narratiu. Aquí tenim sempre un personatge que introdueix aquestes històries, que és aquesta espècie de vella xaruga, que a l'estil de l'oncle Creepy doncs ens introdueix una mica aquestes històries que de vegades poden tenir un toc d'humor i entren més en el splatter i en el gore que les anteriors. Aquí ja canvia també una mica el plantejament, ja no tenim un space splash, no tenim només la casa, sinó que ja veiem aquí el personatge mirant per la finestra, aquest arbre primordial que ens posa per davant de tot, i no hi ha aquella neu perpètua que teníem en els anteriors, en aquest cas plou. Bé, en aquesta adaptació ell està amb Leonor, molt content, fent arrumacos cap aquí, cap allà, fins que clac, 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 el corb pica la porta i aleshores entra. I quan entra descobreix que Leonor no hi és, que hi ha un retrat. I a partir d'aquí comencem a tenir la típica ja discussió amb el corb, que en aquest cas ja d'entrada veiem que en els seus ulls reflexa la mort. També hi ha un flashback, com en l'altra vegada, on sí que hi ha una relació d'amor, en aquest cas no es parla d'aquesta violència de gènere que hi teníem abans, però sí que ella és morta i que el corb, en aquest cas, se l'acaba carregant amb ell. Aquí ja comença a trencar les vinyetes i ja comença amb una escena molt més bèstia, molt més explícita, en plan del que és sang i fetge i del gore, i el corb es converteix en la mort, en un monstre que ja és una calavera sagnant que retorna amb aquell final que havia fet al començament. També tenim aquesta imatge que ens recorda aquell moment d'espírit que havíem parlat fa temps, de la visió des dels ulls de la mort, des del corb, en els seus últims alès, i acaba amb aquesta ombra que es converteix en la tomba de Leonor, on ell intenta d'arribar-hi. Bé, fins aquí aquestes adaptacions de Corben i Edgar Allan Poe. Espero que us hagi agradat i seguim amb el friki. Seguim llegint tebeos i ens seguim veient. Salut a tots!